Em sap molt greu dir-ho, però com a regidora he vist el Partit Socialista fer el possible perquè l'Ajuntament de Barcelona no obligués els promotors privats a destinar un de cada tres habitatges a habitatge assequible. I per culpa seva, hem perdut 1.000 habitatges assequibles que ja tindríem a disposició de la ciutat. He vist el Partit Socialista votar contra una cosa que em sembla indispensable, una funerària pública, per poder acomiadar-nos amb dignitat de les nostres persones estimades. Els he vist defensar una empresa privada contra la reducció dels nostres rebuts de les factures de l'aigua. Els hem vist també mirar cap a una altra banda quan els hem dit que la forma de regular els lloguers a la ciutat, els lloguers abusius, de limitar-los, era responsabilitat del Pedro Sánchez. I han mirat a una altra banda. Per això, Nou Barris, els hem de dir una cosa molt clara. A todos aquellos que gritabais, con Rivera no, ahora tenemos que decir, con Ada sí!